De mica en mica, el pla de vacunació contra la Covid-19 avança a Catalunya i avui mateix les dosis començaran a arribar a la gent més gran, als majors de 80 anys i a les persones dependents que han perdut la seva autonomia física o mental. Aquests dos col·lectius formen part dels grups prioritaris de la primera etapa de l'estratègia de vacunació, juntament amb els usuaris de residències i el personal que treballa a centres sanitaris, però la seva immunització va quedar temporalment ajornada per la falta de dosis de la vacuna de Pfizer, que és la que se'ls administra. El casal Maria d'Olot seguirà sent un dels punts de vacunació i els equips d'atenció primària són els encarregats de contactar-los per via telefònica. Estarà al casal Marià i es fa amb la vacuna Pfizer. Hem decidit fer-ho al casal Marià perquè té un pàrquing gran i si així, com que són gent que no té molta mobilitat, doncs disposem del pàrquing, que fins i tot no hauran ni de sortir del cotxe si no poden. Els familiars els deixaran allà, els posarem la vacuna i després s'esperaran uns 10 minutets i ja estarà. A partir d'aquesta setmana, però, el Departament de Salut preveu arribar d'entrada a 31.000 persones fràgils, si bé la xifra de gent que forma el grup de dependents i de més de 80 anys és molt més elevada, de 34.000 i 400.000 persones respectivament.